Gracias, señor presidente. Señor Agudo, ¿qué control financiero, qué tutela financiera está llevando a cabo la Generalitat respecto a aquellos municipios que están pagando cuotas a entidades separatistas como la AMI? Per respondre, té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Gràcies, president. Miri, senyor diputat, nosaltres control polític en els nostres ens locals no n'exercim. Per repreguntar, té la paraula el diputat. Ahora, sí. Señora consellera, señora Budó, lamento que no se haya leído el Estatuto de Autonomía de Cataluña. Es decir, la Generalitat tiene la potestad de tutelar financieramente a aquellos entes locales que están pagando cuotas a chiringuitos separatistas como la AMI. Lo que es cierto es que la AMI es un chiringuito más del separatismo que fomenta la división, la fractura y el enfrentamiento entre los catalanes. Y es que además se financia con dinero público, no persigue ningún fin social ni ningún fin público. Y es que además lo estamos pagando con los vecinos, piensen como piensen, de aquellos municipios que se han adherido. La página de la AMI podíamos observar que el informe de actividad del año 2018 no está, solo está del año 2017, y únicamente para actividades de agitación y de propaganda. Más allá de esto, hemos podido observar el presupuesto que tiene y parece que la ley de transparencia no la cumple estrictamente, porque en una sola hoja parece que cabe todo su presupuesto. Hablamos de 354.000 euros de dinero público que se derrocha anualmente, y todo desde los municipios. El 70% de este presupuesto va destinado a una agencia de colocación, a colocar a amiguetes del procés. Y el 30% va destinado a actividades de agitación y de propaganda. Pero es que podemos hablar más allá de municipios, como el caso de La Garriga, su municipio, que paga 200 euros anuales. Tristemente, los vecinos de La Garriga tienen que ver cómo se está pagando dinero público a una entidad separatista. O el caso de municipios Sitges. También podríamos hablar de municipios como el caso de San Cugat del Vallès, que están pagando hasta 8.500 eurazos al año para fomentar la división entre los catalanes. Pero es que, más allá de esto, lo que sí... Sí que queremos destacar, que sea mucho o poco, lo que es una vergüenza es que un solo euro de dinero público vaya destinado a pagar este chiringuito separatista. Pero es que también el Partido Socialista, conviene recordar que en municipios donde gobierna con mayoría absoluta, como el caso de Castellet y La Gornal, 10 de sus 11 regidores no solo se adhieren a la AMI, sino además celebran una fiesta con música en vivo y en directo. Queremos anunciarles también que cuando lleguemos a los gobiernos locales, el primer decreto que vamos a aprobar desde las alcaldías será salir de la AMI y reclamar todo el dinero que se ha derrochado para destinarlo a las políticas municipales. Muchas gracias. Gracias, diputat. Per respondre, té la paraula de nou la consellera, com vulgui. Sí, gràcies, president. A veure, aquesta serà en tot cas la seva realitat, una realitat que demostra un desconeixement absolut del que és el món del món local. Miri, els municipis, els governs locals, aquells ajuntaments que formen part de l'Associació de Municipis per a la Independència, és perquè democràticament i per majoria els seus plens així ho han aprovat. Per tant, és un mandat democràtic, és un mandat del ple, pertanyen a aquesta entitat municipalista com és l'Associació de Municipis per a la Independència. Però bé, vostès segueixen amb la seva cançó, vostès segueixen amb el seu tarannà, vostès segueixen amb aquesta política de destruir i de no construir, vostès segueixen amb aquesta política de desconeixement absolut del que és i el que fa el món local. Miri, el món local treballa i és l'administració més propera als ciutadans i a les ciutadans. És aquella administració que està al costat dels veïns i veïnes de cada municipi, teixint territori i sumant per fer país. Però vostès segueixen entestats amb aquests diners a l'Associació de Municipis per la Independència, que val a dir que és una associació legítima, democràtica, creada amb uns estatuts avalats i, per tant, del tot legal. I amb un mandat democràtic que els ajuntaments hi pertanyin és absolutament del tot real. A mi m'agradaria que vostès parlessin de finançament local. M'agradaria que els hi preocupés tots aquells temes que provoquen en aquests moments que la política local, que les administracions locals no puguin estar tant com voldrien al costat dels ciutadans i de les ciutadanes. Per exemple, derogant la llei recentralitzadora de l'Arsal, la Red de Sostenibilitat i Racionalització de l'Administració Local. Deroguin aquesta llei, tracten
contactin les administracions locals com a majors d'edat i començarem a parlar de quines polítiques reals es poden dur a terme des del món local. Mirin, vostès no comparteixen el nostre model de món local, això ho tenim clar. Vostès diuen que el nostre model amb el món local és un model de deutes, de manca de competències, de pagar xiringuitos com l'AMI. Miri, permeti'm una cosa, aquí l'únic xiringuito que hi ha és el de vostès, el de Ciutadans, que es nodreix del procés i que les úniques polítiques que fan són basades en el progrés i en la destrucció. Per tant, si parlem de xiringuitos aquí, el primer xiringuito és el que van construir vostès per lluitar o per treballar contra el procés.